el vidre entelat i escric amb el dit bon Nadal i un desig. Vull un tall de torró pel pastor Rovelló i carbó dins d'un sac pel dimoni escuat. Vull un somni de neu per baixar amb un trineu, poder veure el rei blanc fent de maco un instant. Vull pujar dalt del cel per fer surf amb l'estel, fer l'estrella d'Orient que s'apaga i s'encén. Vull que em donis cançons i un sac ple de petons i un dibuix d'aquest món sense mals ni canons. M'agrada el Nadal, faig petons i regals, les carrers i els balcons plens de llums i colors. M'agrada el Nadal, m'agrada el Nadal, m'agrada el Nadal, m'agrada el Nadal. Un pessebre com cal, pastorets i torrons i cançons fora el foc. Regala, regala petons, regala, regala petons, embolica'ls amb els llavis i acompanya'ls amb bombons. N'hi ha de mil maneres, totes fascinants, n'hi ha de més grollers i d'elegants, n'hi ha alguns que semblen màgics o bé tràgics, n'hi ha de més subtils o d'intranquils, estètics i poètics. Hi ha el gran petó de diva amb una mica de saliva, el vell petó d'amor amb gran fervor i el famós petó de cine. Hi ha el petó com cal, que és el que et fa la iaia per Nadal, i el que em fas tu celestial. Regala petons, regala petons, que és Nadal i es desenfrenen totes les passions. Regala, regala petons, regala, regala petons, embolica'ls amb els llavis i acompanya'ls amb bombons. N'hi ha de tots els tipus, és meravellós, algun és més senzill i algun pompós, n'hi ha algun que és com de plàstic, fa molt fàstic, n'hi ha de molt sensats, desenfadats, preciosos, lefiscosos. El dens petó de tieta et deixarà la cara neta, i n'hi ha un de perillós molt luxuriós, el temut petó caníbal. El petó de pintallavis és el més envoltadís i el teu endurà al paradís. Regala petons, regala petons, que és Nadal i es desenfrenen totes les passions. Regala petons, regala petons, que és Nadal i es desenfrenen totes les passions. Totes les passions.
Nadal ens espera. I tant que sí! Bon Nadal, lectors de castellvilarenc.info.